Un nombre A és múltiple d'un nombre B si existeix algun altre nombre C, normalment diferent de 0, que faci que la multiplicació B per C doni A. Si em demanen si 115 és un múltiple de 7, he de veure si 115 es pot escriure com 7 per algun nombre. Fer-ho d'aquesta manera resulta complicat. Així doncs, puc fer una divisió En aquest cas, la divisió no dona exacta. Això vol dir que 115 s'aproxima a 7 per 16, però no és exactament igual. Aquí no podria trobar cap nombre natural que multiplicat per 7 donés 115. Per tant, 115 no és un múltiple de 7. En aquest cas, necessitaria veure si 217 es pot escriure com 7 per algun número. Així potser resulta complicat. Puc fer una divisió que veig que dona exacta. Així doncs, aquí puc col·locar el 31, ja que 7 per 31 dona 217. Això vol dir que 217 sí és un múltiple de 7. En aquest cas, hauria de veure si 410 és 5 per alguna cosa. O, anàlogament, veure si aquesta divisió dona exacta. Però si ens fixem, no necessito fer la divisió per saber que donarà exacta, ja que si aplico els criteris de divisibilitat, com que aquest nombre acaba en 0, es podrà dividir de forma exacta entre 5. Per tant, 410 sí és un múltiple de 5, ja que 5 divideix de forma exacta el nombre per acabar en 0. Si vull trobar el nombre de la casella, no tinc més remei que fer la divisió. En aquest cas, posaria un 8, per 5 són 40, me'n sobra una, baixaria el 0 i posaria un 2. Aquest nombre seria el 82. Trobar tots els múltiples d'un nombre és impossible, ja que els múltiples d'un nombre són infinits. Però sí que puc escriure uns quants. Per abreujar múltiples de 5, puc fer servir el 5 i un punt a sobre seu. Això significa múltiples de 5. Els primers múltiples de 5 serien 5 per 1, 5 per 2, 5 per 3, 5 per 4, 5 per 5, i així podria continuar fins que em cansés. El 0 es pot considerar un múltiple de 5 sempre i quan permetem la multiplicació 5 per 0. Però normalment el 0 no es considera un múltiple. Així doncs, podem optar per posar-lo o no.
Si alguna persona diu que els múltiples de 5 són 0, 5, 10, 15, etc., això tindrà sentit